Un paisatge és una zona o terreny que observem des d'un determinat lloc. Tots els paisatges estan formats per els elements del relleu, com les muntanyes o els valls. Els paisatges naturals es pot observar durant un passeig per la naturalesa. La carretera és un element artificial que pot portar-nos per zones naturals de gran bellesa. Els paisatges naturals són aquells que mai han sigut modificats per les persones. Els paisatges humanitzats són de dos tipus, rurals i urbans. Paisatges rurals hi predominen els elements naturals com en un poble de muntanya. Als urbans hi abunden els elements artificials com en una ciutat. Les muntanyes, els rius i els arbres són elements naturals d'aquest paisatge. El camí i els camps de cultiu són modificacions que han introduït les persones. Al temps, els elements artificials que han introduït les persones donen lloc a un paisatge humanitzat. El relleu en els paisatges de costa està format per platges, penya-segats, caps, golfs i llets. El penya-segat és un terreny alt i rocós que té parets verticals i està format per la força del mar. Luego, la península és una terra envoltada d'aigua, excepte per una part que s'anomena Istme. Una illa és terra envoltada d'aigua i diverses illes formen un arxipèlag. Un golf és zona on el mar s'endinsa en la terra. Si és xicoteta, s'anomena badia. Un cap és una entrada de terra en el mar. Litoral, àrea que limita amb el mar. Al fons del mar també hi ha relleu. Zones planes i elevacions com les muntanyes. Fins i tot s'han trobat volcans. A més, Espanya està formada per importants conjunts d'illes, com els arxipiélags de les Balears i les Canàries, i els territoris de Ceuta i Melilla, que estan al nord d'Àfrica. Ceuta i Melilla i els arxipiélags de les Balears i les Canàries. Estes són els rius d'Espanya, vessant atlàntica, riu Miño, riu Duero, riu Tajo, riu Guadiana i riu Guadalquivir. Vessant mediterrània, riu Ebre, riu Xúquer i riu Segura. Així tenim la Serralada Cantàbrica. Així el massís Galaic. El sistema central, els Pirineus, la Sierra Morena, la Serralada Ibèrica i les Serralades Bètiques. En temps, els paisatges poden patir canvis que poden ser de dos tipus, causats per la naturalesa o causats per les persones. Causat per la naturalesa, com les nevades a l'hivern, les secades a l'estiu o les tempestes, aquests canvis són sobtats i bruscos. El fem i els residus embruten i contaminen el sol, l'aigua i l'aire.